L'Hospitalet és el municipi més gran de Catalunya que entra a formar part de la comunitat de ciutats que obté el distintiu per la igualtat de gènere SG City 50-50 amb una puntuació que situa la ciutat en nivell avançat. L'acte de lliurament d'aquesta certificació ha tingut lloc avui al Palauet de Can Boixeres. L'Hospitalet ha rebut el distintiu per la igualtat de gèneres SG City 50-50 i amb ell passa a ser el municipi més gran de Catalunya en formar part de la comunitat de ciutats que han obtingut aquesta certificació. L'acte de lliurament s'ha celebrat avui al Palauet de Can Boixeres. Les polítiques locals han superat la prova i situen a l'Hospitalet en el nivell avançat de la perspectiva de gènere en l'àmbit municipal. Ara, la ciutat forma part de la llista de municipis amb el distintiu per la igualtat de gènere fins al setembre de 2023. Per arribar aquí avui hem fet un camí rigorós d'anàlisi, de diagnosi de totes les àrees amb la implicació de tot l'equip de govern i de professionals de l'equip tècnic de totes les àrees, cosa que crec que és d'agrair i que vull fer avui en aquest acte. Aquest és un mèrit, evidentment, compartit, és un mèrit i un reconeixement alhora, crec que això és important. Possiblement en aquests moments som la ciutat més gran, no?, que ha rebut aquest reconeixement. El distintiu SG City 50-50 és la primera eina que permet implantar, avaluar i certificar un sistema de gestió a favor de la igualtat de gènere en l'àmbit dels governs locals. L'Hospitalet l'ha aconseguit gràcies a bones pràctiques i solucions davant de possibles barreres de gènere. I aquesta eina, aquest distintiu, el que pretén és metodologia de com aplicar la perspectiva de gènere, que creiem que és el gran repte que tenim per endavant, tant des de la societat civil com des de les administracions públiques. Perquè sí que el que hem aconseguit com a país és fer moltes polítiques per a dones, però el repte ara és fer polítiques d'igualtat d'una manera transversal. Aquesta certificació, que ha estat catalogada com a eina per reduir les desigualtats, genera un impacte directe a més d'1,5 milió de persones en les poblacions de l'Hospitalet i altres municipis adherits.